Bon dia, avui estem sabent l'esdeveniment Art Insal a les Salines i res, m'han seleccionat com a artista expositor. Estic a una oficina de coworking, que és l'espai que m'han cedit, i res, avui muntarem l'exposició de Mil·lenària, val? I a veure què tal. Han començat a muntar. Tinc una sèrie de taules. Hi ha la càmera. Hi ha una sèrie de taules. Nevera m'ha deixat dos cavalletes. I res. Això serà el meu espai per exposar. Havia pensat exposar allà dalt, però no sé, encara estic indecis perquè aquests aparadors de taules van genial per recolzar els quadros i al final pues encara que els quadros no quedin a l'altura dels ulls, sí que tampoc molesta. I faig un recorregut, he acabat quasi. El que faré ara és anar a fer un cafè, pensar molt bé, però en principi l'hostatge serà així, en recorregut d'1 i anar de més antic a més modern. I quan entres, aquí podem veure el carrer principal de les Salines, que està tot preparat, amb serveis i tot molt guapo. Bueno, són les 4:30, se comença a moure el tema, ja tens el cartellet, al revés, falta el número però no tenien de doble cara. I res, he anat a veure un company que fa pintures de far espectacular. Ja ara posé un parell de fotos. Faig així, va. Bueno, ya estic en el puesto. Queda obrir el pis i res, ja està tot col·locat, tot muntat. Al final ha quedat bé. De fora tinc la foto desmuntat i res, soc el primer de la ruta, bueno, el segon, però bueno, i res, i jo, almenys què tal va, i les 12 del vespre. Bueno, ja he acabat. Són les 12:10, les Salines. Me queda una hora de viatge. Res que no pugui fer un fotògraf nocturn. I res. Conclusions. Per fer contactes i tal bé, per vendre res. I res.
res és tan guapo com ho pinten.